sigui el manco una mica. Pedant, la meva manca d'eloqüència m'obligarà a citar autors que en saben i moltes frases fetes. I sobretot sentit. I m'ho he passat molt bé preparat. ¡Soldados! 37 años, 6 meses y 11 días os contemplan. Fin de la cita. No passeu pena. Ni vos vull militaritzar, ni jo som en Napoleón, ni estem davant les piràmides d'Egipte. Però estareu d'acord amb mi que una quarantena d'anys és molt de temps fent escola. I en arribar a una certa edat ja començam a fer caducs. I ara anem a entrar en bolivetes. Tu vi! Vaga indefinida. Or not to be! Vaga indefinida. Exist the question. És una pregunta difícil de respondre. No. Vos contestaré amb una altra pregunta. Quosquetant mabute de Catalina. Perdó, Bansà, paciència nostra. Cal fer alguna cosa. Avui, divendres, 13 de setembre del 2013, no és un dia normal. Manquen poc més de 3 setmanes per la meva jubilació. He de demanar-vos disculpes, perquè no demanaré pròrroga. Dia 7 d'octubre me jubilaré. Salvo decreto ley. Però malgrat tot, puedo prometer, y prometo, que a partir de dia 16 faré la vaga indefinida. I els dies que me corresponguin de serveis mínims els aportaré a la caixa de resistència. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Piquets informatius, mobilitzacions vàries, participació a comissió de feina de l'assemblea de docents i tutti quanti. Tenc 2 camisetes verdes, net i brut, per acabar d'anar d'uniforme al llac de la Pitera i al balcó de casa, que aquesta casa és cosa nostra, si és que hi ha. Més camisetes verdes. Per les companyes i els companys que encara no ho vegin clar, cuando llueve en Lota, sobre mi cae la lluvia. En Pablo Neruda ho tenia clar. Encara que no tinguem alumnes aquests dies, hem de fer pinya. Hem de començar tots amb tota la força. Ja han ultrapassat totes les línies vermelles i mos estan menjant els peus. Per tant, amunt, ànima forta, traspassa la boirada. I no ens podran dir d'entrada allò de vergonya, cavallers, vergonya. Companys i companyes, aniré acabant. Quina por, havia dit que seria breu? No, ho he dit seriosament. Els catalans del Principat fan via, molta més via que nosaltres. Quan surt
fer el viatge cap a Ítaca, bé, encara que sigui el l'incert so, estic orgullós d'acabar la meva carrera professional dedicant les darreres setmanes, com sempre he fet, a la defensa de l'escola pública. Per a mi és una qüestió de coherència i de dignitat. Avui i ara això passa per la vaga indefinida. Muchas gracias, thank you very much, gràcies. He dit.